L'artista polifacètic anava fent la callada... Sí, de fet, segur que no hi són tots, però el llibre n'hi ha molts, ben bé una trentena. I també van ser molts els qui no es van voler perdre la presentació del llibre d'en Víctor Busquet i van acostar-se a la terrassa del museu aquest divendres. Víctor Busquet ha escrit un llibre farcit de gent, de personatges inoblidables, que respira Cardedeu per totes bandes, fet a base de pinzellades que ens retraten un bon grapat de personatges que han tingut pes al Cardedeu d'aquest passat segle XX. Ni passada ni llarga, això es fa en el transcurs dels anys, del temps, sempre trobes moments per fer aquesta mena de feines que són molt gratificants, en definitiva. T'aporten molts records, t'aporten moltes il·lusions i esperances, inclús en el futur, no? Perquè la gent del passat realment són part de nosaltres mateixos. De la seva mà hi desfila gent com l'Antoni Alexandri, en Pere Com, en Josep Castells, en Ramon Massí, en Manel Raspall, en Lluís Collell o en Marc Viader. I així fins a 30, que no en són molts ni pocs, sinó els justos per fer-se històries i d'història de Cardedeu al llibre. Tots ells els ha aglutinat l'amor al seu poble. Tots són testimonis, amaren els nostres carrers, les nostres places, les nostres pedres, la nostra vida col·lectiva. Tots són entre nosaltres, aquesta gent. Han fet el que avui tenim entre les mans. Realment. Poden ser 30 o poden ser 60, no? Suposo que una nova edició sortirà uns altres noms i anirem fent altres coses, que hi ha molta més gent que es mereix ser inclosa aquí dintre. En principi hi ha uns noms inevitables. En principi. Llavors, quan has agafat aquests noms que són inevitables del tot, sí que fas una certa tria, no? Que és molt complicada i molt difícil. Dificilíssima. I com ens diu l'autor, sempre quedaria algú pel camí que seria i serà mereixedor del nostre record, perquè la vida dels pobles és feta de gent que l'han construït any rere any.